Ens trobem davant d'una crisi de paradigma que afecta el model de producció i la cadena de valor. Hem passat d'una producció molt plantejada encara en termes tradicionals, és a dir, el món del cinema, la televisió, a una definitiva eclosió de les plataformes. La capacitat de formar talent la tenim, no només amb audiovisual, la tenim en disseny, la tenim en moda. Tenim un problema greu de retenció que té a veure, crec que, amb dos o tres elements claus. El primer és amb no disposar en aquests moments d'un parc de televisions que aixopluguen una capacitat de producció important. La té Madrid, però la tenim nosaltres. El segon és que no hem lograt construir un hub, és a dir, un clúster audiovisual que permeti atraure com un espai de, diguem, d'instal·lació permanent una gran plataforma global, Netflix, HBO, don igual. I el tercer segurament és que la nostra capacitat d'interrelacionar-nos amb el sistema audiovisual espanyol i segurament que el llatinoamericà, on coincidim amb temes d'idioma, amb un estrellat més o menys comú, un estrellat, vull dir, un star system més o menys comú, a vegades no l'acabem de definir per aquesta necessitat que s'ha plantejat a Catalunya de tenir un sistema propi audiovisual, no? I aquí crea un cert decalatge que es fa perdre oportunitats. Jo crec que aquests tres elements, si els agreguem, configuren el que avui en dia hauríem de resoldre per poder plantejar un escenari de futur que fos realment adient a la nostra capacitat de crear talent, de generar idees i de tindre projectes per desenvolupar. Doncs mira, persona ha de fer-ho de tres maneres i les ha de relligar entre elles. La primera és creant un hub, un clúster, és a dir, un espai que permeti interrelacionar tots els interessos del sector audiovisual. Productores, talent, capitals, i no només des del punt de vista de la producció tradicional, sinó de tot el que avui en dia significaria l'economia de l'audiovisual, que vol dir gaming, que vol dir recerca, que vol dir publicitat, molts més elements. La segona és convertir la ciutat en un espai de rodatge, un espai on les empreses sentin acollides per tal de tirar endavant els seus projectes de publicitat, d'audiovisual, no únicament per les empreses, sinó també pels estudiants i per la gent que està començant amb els processos més iniciàtics. I la tercera és socialitzar els continguts audiovisuals creant, a través de festivals i altres plataformes de socialització de continguts, aquest, diguem, ambient propici que fa que siguem una ciutat culta audiovisualment, que el vol, que l'estima, que el disfruta i que, per tant, el mira des de totes les seves vessants de continguts possibles.